L'últim dia de la teva postguerra va ser abans que un municipal vingués a casa i demanés com em trobava. Un dels 3 toms s'havia esvalotat i rampant m'estampava a la paret. Però no me'n sentia, no com ara. El perill no fa mal si no t'espantes. Abans de la primera gran nevada, de la gelada de 9 sota 0, dels punyals d'Àngel amb penicil·lina contra aquella pleuritis tan suada. Va ser un dia lluminós però trist el darrer dia d'aquella postguerra. La gent s'agombolava amb la sorpresa. L'últim dia de la teva postguerra, de la teva i de la meva, va ser molt abans que a la plaça de la Vila veiéssim arribar famílies senceres i uns ulls desconcertats sota farcells de vànoves i maletes de fusta i de lona viada travades amb corretges, lligades amb cordill. Molt abans de la hipnòtica serp d'aigua i que els gripaus fossin blanc dels plomins, esport que practicaven cortesos a 5 passes, fins i tot del primer fibló de vespa. Va ser un dia pintat de sol amable el darrer dia d'aquella postguerra. La gent intrigada feia mitja rotllana disciplinada davant de la casa de la Vila. Al costat de la porta, repenjat a la paret, el vas veure. Finalment et proposo que acordem que l'últim dia de la teva postguerra va ser després del braç trencat i, per tant, quan ja havies jugat amb les formigues o que en tinguessis consciència. Potser quan començaves a empaitar sargantanes i a estar les llagostes en capses de sabates. Tot just quan et delies amb cargols a la cendra que te'n llepaves els dits, a la vora d'aquell floc ple de rondalles, mentre la lloca del pati ensumava la fortor del lleixiu o el vertigen dels coàguls ressecs dels cabrits immolats al corraló. Repenjat a la paret, seia a terra aquell dia pintat de sol amic, més que un home, un ninot sense carcassa. I vigilant-lo errant al cap dels guàrdies, palplantat, arrogant, estarrufat, com caçador que ostenta el seu trofeu. Ni el drapaire no hauria recollit aquell manyoc enmig de mitja colla. Molt enllà del dolor mirava el buit. Un filet d'aire al mig inflava ara. Respira, encara és viu. Més ja no hi era, perquè no recordava com es deia. La vida resistia, més no hi era. L'havien rebentat al calabós. I el caçador comptava la cacera, bon venedor de la seguretat, que s'havia estimpat tot sol mentre el seguien, que no havien gosat ni alçar la mà, que els estrips i esgarrinxades de bardisses i matolls, que el tall i el bony de rodolar marges avall. I la mitja rotllana reprimida es mossegava els llavis amb mentida podrides, hòsties santes, collons, me cago en seus. Mal pensava que el treien a la plaça no fos que se'ls quedés a les mans abans que no el llibressin els civils i no el recompensessin amb medalles. Aleshores, ben plantat, jove i fort, un pare, si era del 20, fem-n'hi 30, potser fem llarg, posem que hi renejava. El teu pare, un de tants, va anar fent un cigarret de blana parsimònia, va anar traient la pataca, el paper, feu la mesura, recargolar amb traça i enllapar l'engomat. I en acabat va encendre'l. Va fer una passa, 2 passes, rotllant endins, i s'ajupí fins a aquell home immòbil i li posà el cigarret entre els llavis. Quina pipada tan feble, pobre home. Ara, amb esforç, l'espantaocells alçava el cap, fugint del no-res i mirava. L'home es mirava a ton pare amb infinita, no ho sé, potser bondat, tendresa, joia, en plaer, potser. Agraïment és poc. Era més gran aquell mirar definitiu de mort. Irat, el cap dels guàrdies repta ton pare. Tot fa pensar que desenvainarà. Tots dos s'enfronten fit a fit, una mirada d'odi i una altra de combat. Per un sant moment de seny aquell dia de postguerra no et van fer orfe. El teu progenitor retornà a la rotllana mentre el maqui se'l mirava sense veure'l. El remolí iniciava la xuplada. L'havien rebentat per dins, pobret. Vam girar cua i ja deixant la plaça ton pare tronar un me cago en Déu
que els àngels s'esgarrifaren i els sants es van tornar de tots colors. No era cap lladre, sinó un anarquista. Demà repetiríem divertits en nostres aventures innocents. No era cap lladre, sinó un anarquista. Vam repetir cada dia una mica menys. L'últim dia de la nostra postguerra ens estrenàvem els camins dels dubtes, lliçons abans de les primeres lletres, amb el ritu de sang, que és joc sagrat dels grans, i entràvem en baures de plom en l'imperi del silenci imposat. I així vam ser acollits oficialment en l'oblit general de la vergonya, dictat per la grisor dels guanyadors. Ves las cumbres amanecer sobre la corteza terrestre. Pides misericordia al silencio. Extraña sensación saber que algún día serás solo entre sus grietas, pura canción de amor petrificada. Un cel tan blau com el recordo no l'he tornat a patir mai més. Fora en principi aquella salsareda amb el riu desbocat, arrossegant la vaca a l'espatlla de la merda, fins a arribar a Sant Adrià. No podia fugir, com tampoc ho podíem fer nosaltres a lloms d'aquella Santa Coloma podrida i erma, travessada pels deliris que assegura l'especulació. El lloc del conte es feia real. Un perill immens quan les crescudes i aquella panxa tan plena de pedres corrompudes. Damunt els murs, els homes salvaven la decadència amb tisores i ulls badats, esperant el cop de l'estrada. Els nens sabien que aquell lloc ens podia devorar. També sabíem que l'escuma de la boca era un fals testimoni de progrés, una indigència de guindilla al cul, vermell de tanta envestida. I la mare atordida, els dits negres de tanta pinça de cabell per escurçar els mesos, mal pagat per molt que treballessin, i l'amor per sobre de tot. Per la nit, abans de dormir, el cel blau damunt les canyes de la salsareda encara era present. I l'ull que el Jordi va prendre, caigut a terra indolent per una fletxa d'indi. Em costava dormir. Puc imaginar altres principis. El riu, però, sempre hi és. Atent, amenaçador i violent. Massa violent per fer poesia. Muntaven un trencaclosques, amb la seguretat de saber-se el cel al damunt i la terra sota els peus. Potser van polir les arestes una mica massa, i tot va caure a pes. Com un interrogant escampat per terra, ara trepitjaven la fragilitat del cel i patien el pes de la terra sobre l'ànima. A star shining bright above you. The night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me.